la tapa, on estava? Mira que tu sé. Jo no sé, mireu. Ja s'ha anat, oi? Sí, vale, s'ha anat. A veure si ve aquí. Mireu això. Això que veieu és neu. No es veu bé, però... és neu, és el que estic fent. Però no es veu. Ai, espera. Ai, de veritat, no puc, Deixa estar. Gràcies. Estic fent un... Ara veureu com desapareix un cotxe. El primer cotxe que vingui desapareixerà. Quan vingui un cotxe, clar. Jo crec que s'està fent desaparèixer les de veus. No, a veure. Controlaré la meva màgia. Intentaré que surti un cotxe. O no, saps? Cotxe, vine. No hi ha ningú cotxe. Ai! M'he descuidat d'aquell cotxe. Quan torni a sortir un cotxe, clar. What? Heu vist aquella senyal amb una bossa de basura al cap?